No tenen cap tipus de suport ni regulació. Porten anys treballant dins el sector i reclamen amb urgència el seu reconeixement. Avui tu denuncies l'anul·lació del decret de regulació de les teràpies naturals. La Federació d'Associacions de Professionals de Teràpies Naturals i de la Cultura de la Salut lamenta aquesta anul·lació del decret del Tribunal Superior de Justícia. Ho analitzarem amb professionals, perquè una part aplaudeix el tema de l'anul·lació d'aquest decret i l'altra no ho acaba de veure tot clar. Parlarem amb especialistes que ens explicaran aquest cas per a que vostès ho entenguin. Clar, vostès suposo que com a professionals que porten molt temps dins del sector ara veuen que arriben d'altres persones que igual no entenen d'aquesta situació. Aviam, hauríem de dir que potser tot això és una cosa que com que ha arribat molt més al coneixement, és una etapa en què la informació arriba molt més a la gent. Nosaltres hem fet un estudi molt important de fa uns 2 anys cap aquí, estem treballant per recopilar molta informació sobre aquest tema, i es va fer un estudi quantitatiu a 2.000 persones i el 23,7% dels espanyols han utilitzat en algun moment teràpies naturals. Què són exactament les teràpies naturals? Per teràpies naturals s'entén tot allò que no entra dintre de la teràpia tradicional. Nosaltres el que passa que des de la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat volem defensar els drets de l'usuari. Sabem que existeix... Defensar els drets de l'usuari? Clar, de l'usuari de qualsevol teràpia. Nosaltres som coordinadora d'usuaris de la sanitat, per tant defensem tant la pública com la privada, com qualsevol tipus de teràpia que pugui millorar... Clar, i amb aquesta defensa sol es pot fer regulant. Exacte. No? Passa per la regulació. Si aquesta regulació que vostès demanen amb tanta urgència, per què, com s'entén que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ho tiri enrere? Jo penso que també cada un interpreta una realitat, no? I de 5 magistrats n'hi ha 3 que han votat en contra i 2 vots particulars de 2 magistrades que expliquen molt detalladament per què creuen que això no és així. La sentència anul·la aquest decret perquè diu que això són professions sanitàries i això ja està regulat. I s'agafa a interpretar-ho així perquè diu que milloren la salut i que preveuen patologies i, per tant, això és sanitari, perquè això és el que fa la medicina sanitària. Agafar aquesta definició i per aquesta definició dir que som sanitaris, nosaltres ni som ni volem ser sanitaris, perquè si no ja estaríem en un altre lloc. Fixa't que estem parlant de que encara que ajudem a millorar la salut de les persones, moltes vegades és a través de recomanacions, de revisions de l'estil de vida de la persona, veure què és el que el bloqueja. Per exemple, Mercè, quin és el problema de que vostès estiguin inclosos dins d'aquest món sanitari? Per què no ens emmirallem en França? A França les teràpies naturals estan a dintre del sistema públic de salut. Aquí no hi ha manera, hi ha estudis de l'Hospital de Mataró on s'ha comprovat... I per què creuen que no interessa aquí a casa nostra? A darrere jo crec que hi ha temes econòmics. Temes econòmics. Es parla també d'interessos, però és la mateixa Generalitat la que ha intentat tirar endavant aquest decret i el tribunal l'ha parat. Jo crec que la nostra consellera és bastant receptiva en aquest tema. És a dir, que la Generalitat a vostès els dona suport. Sí. Més aviat sí. Per la regulació, sí. Per la regulació. Sí, una regulació, una altra cal. I com, clar, i aquesta regulació, per exemple, si jo ara vull que vostès em facin alguna cosa amb pràctiques naturals, com puc saber jo si vostè és bona, si vostè és dolenta, si vostè està regulada, si vostè no està regulada? Ara de cap manera. I si s'ha de presentar una queixa, doncs hi poden haver molts problemes. Per exemple, que a casa nostra o que a la ciutat de Barcelona hi hagi moltes persones no professionals que facin una mala praxis. Ui, això no ho podem saber. Això no ho podem saber, però tampoc pensem que sigui lo general, no? Perquè si no, la demanda que hi ha i la utilització de les teràpies naturals, si aquesta mala praxis després perjudicant a moltes persones, això s'hauria... Vull dir que tampoc penso que sigui un percentatge tan gran. Ens podria dir casos o queixes, xifres concretes de les queixes que estan passant a dia d'avui? Home, xifres concretes tampoc no ni les he calculat, però jo dic, de tant en tant truca algú dient, doncs jo vaig anar amb el doctor no sé què, que després no és doctor, per exemple, evidentment, no? Doncs que era un xinès, era això, era allò, algú m'ho va recomanar, evidentment, moltes vegades és el boca-orella, i algú li ha anat bé, però és lamentable, i aquestes persones s'han fet un tractament natural i
han tingut unes conseqüències. Unes conseqüències negatives. Exacte. L'usuari què pot fer davant d'aquesta situació? Doncs molt poca cosa, molt poca cosa. Fins ara, molt poca cosa. Sempre i quan ells coneguin aquesta persona. Nosaltres, des de Tenecat, precisament del conveni que està parlant, estem defensant això, no? Vull dir que realment les persones treballin bé. És més habitual que les persones estrangeres les que acostumen a fer una mala praxis o no té per què? Això no es pot dir, no es pot dir, no. Que casualment aquest cas era una persona... Bueno, es pot dir, però les persones que van per la platja ja ha quedat demostrat moltes vegades perjudiquen amb els massatges que et fan a 6 euros. S'hauria de veure, però suposo que de gent d'aquí també n'hi ha, a tot arreu. Sí, n'hi ha de tot arreu, i l'altre és... També hi ha moltes denúncies sobre l'aplicació de la medicina al·lopàtica. Vull dir que no vol dir que ara hàgim d'alertar la perillositat del que poden fer les teràpies naturals. Per exemple, ella estava parlant del conveni que ara tenim perquè Tenecat ha fet un conveni amb consumidors i usuaris per crear un arbitratge, per portar un control, perquè quan hi hagi una queixa es porti fins al final i siguem experts que puguem valorar el que ha passat i quina és la situació i per informar a tothom que necessiti informació. Vostès recorreran al que ha dit el Tribunal Superior de Justícia? Estem esperant. Insistirem. O sigui, estem esperant acabar d'analitzar totalment la sentència, les conseqüències i les futures possibilitats per veure què ens convé més. Després, al nostre programa, a la nostra rèplica, tenim el Col·legi de Fisioterapeutes, que no comparteixen molt les paraules que vostès estan dient. Jo no sé si vostès tenen alguna pregunta que després els hi volen fer, tindran l'ocasió de dialogar. A veure, jo penso que l'opinió d'ells l'han d'explicar ells, no? Nosaltres i vostès el que podran veure, si no marxen en 5 minuts, serà la resposta, la rèplica. Què n'ha de dir el Col·legi de Fisioterapeutes? Ho coneixem a continuació, a banda de moltes altres qüestions. Fins ara, no marxin. Ara és el moment, però, d'anar a conèixer la rèplica. Doncs al meu costat tenim el senyor Francesc Escarmís, que és degà del Col·legi de Fisioterapeutes de Catalunya. Ja us ho dic bé, bona nit. Bona nit. M'imagino que sí a la regulació, però no a que s'inclogui les teràpies naturals a la sanitat pública? Diguem-ne que la regulació pensem, o millor que dit regulació, diguem-ne, posar ordre en aquest sector era quelcom necessari i imprescindible perquè feia molts temps, masses anys que això durava, aquesta situació, però pensem que no ho ha fet de la manera que havia de fer-ho. Per tant, nosaltres, en trets generals, veiem bé que això es reordeni el sector, però, diguem-ne, en termes una mica més concrets, diríem sí, però d'una altra manera. No hi ha una titulació oficial per ser terapeuta natural? De moment, que jo sàpiga, no existeix aquesta titulació. Hi ha una cosa en la que no estic d'acord. Nosaltres no prendrem res del que ells tenen, perquè nosaltres ja estem existint i estem treballant fa molt de temps. Hi ha metges que diguin jo no recomanaré mai flors de Bach o massatge o acupuntura o... Evidentment, n'hi ha que tenen aquesta opinió, com n'hi ha que tenen l'opinió contrària. Això és una qüestió que cadascú, cada professional, dintre del seu exercici, de la seva professió, ho entén de la seva manera. Vostè què creu que passarà? O què creu i què li agradaria que passés? Jo crec, si tinc de dir el que crec que passarà, és que això es tornarà a reactivar des de Madrid.